Senyora Orriols. La lluita del poble català per la seva sobirania, la seva llibertat i la seva identitat no es desenvolupa en contra de cap altra nació. Sabem també que dins el panorama internacional cada poble ha de guanyar-se la seva sobirania i el seu benestar. Ningú vindrà a regalar-nos la llibertat. Cap ens supranacional resoldrà els problemes que actualment la ciutadania catalana té plantejats. La independència que els catalans van votar i reclamar el dia 1 d'octubre del 2017 no serà atorgada per Espanya, ni per la Unió Europea, ni per l'Organització de les Nacions Unides. Serà guanyada i defensada pel nostre poble. Atès que la bandera negra és el símbol de la resistència, de la no rendició i de l'esperit lluitador que els catalans hem mantingut els darrers 3 segles de captiveri, el Front Nacional de Catalunya insta la resta de formacions independentistes de la sala a aprovar aquesta moció i a hissar la bandera negra a les astes de la façana consistorial al costat de l'estelada i de la bandera identificativa de la vila de Ripoll. Gràcies. Hi ha alguna intervenció? Algun partit? No? Per tant, anem a votació. Regidors i regidores que estiguin d'acord amb aquesta moció, que aixequin la mà. Vots en contra. Sols per haver comès el terrible crim d'estimar i defensar el seu poble. En honor seu i en nom de totes les heroïnes anònimes que han caigut combatent l'integrisme i l'imperialisme, presentem avui aquesta moció. Visca el Kurdistan reunificat i lliure. Alguna intervenció d'algun grup? No? Anem a votació. Regidors o regidores que estiguin d'acord amb aquest punt, amb aquesta moció, perdó, que aixequin la mà. Vots en contra. És per aquesta situació límit i insostenible que el Front Nacional de Catalunya convida els grups parlamentaris que s'autoanomenen independentistes de la Casa de la Vila de Ripoll a aprovar la moció presentada i a demostrar que aquí, de partit autonomista, ja només n'hi queda un, el PSC. Gràcies. Alguna intervenció d'algun grup? No? Per tant, anem a votació. Regidors i regidores que estiguin d'acord, que aixequin la mà, sisplau. Vots en contra. El grup municipal del Front Nacional de Catalunya a la Casa de la Vila de Ripoll proposa que el plenari acordi, primer, que es retiri la bandera europea de la façana d'aquest consistori i sigui tramesa a la Comissió Europea, juntament amb el text d'aquesta moció en anglès i català, per fer palesa la nostra protesta per la seva passivitat en la vulneració de drets individuals i col·lectius que viu el poble de Catalunya. I segon, tramet el text d'aquesta moció en anglès i català a la delegació de la Unió Europea a Barcelona, al president de la Generalitat de Catalunya i al president del Parlament de Catalunya. Gràcies. Hi ha alguna intervenció en aquest punt? No? Anem a votació. Regidors i regidores que estiguin d'acord, que aixequin la mà, sisplau. Vots en contra. Quan aquí del que estem parlant és de fonamentalisme religiós a Catalunya i concretament a Ripoll, quan hi ha hagut uns atemptats terroristes, hi ha hagut víctimes mortals i conseqüències irreparables, em sembla, si més no, fantasiós. Molt bé. Alguna altra intervenció? No? Doncs passaríem a la votació d'aquesta moció. Regidors i regidors que estiguin d'acord, que aixequin la mà, sisplau. Vots en contra. Res del que han dit és incompatible amb promoure des del consistori una altra xocolatada. La recaptació contra el càncer infantil la deuen considerar suficient. El Front Nacional de Catalunya considera que és del tot insuficient i que qualsevol acció que ajudi a augmentar els fons és necessària i imprescindible. En qualsevol cas, volia fer una reflexió, perquè sobta veure que formacions que al Parlament s'apunyalen per l'esquena traient la il·lusió i l'esperança d'un poble sencer facin tanta pinya al consistori de Ripoll. Una pena que la pinya inclogui el PSOE i es faci tan sols per impedir que el nacionalisme català avanci. La victòria deixarà de ser una quimera el dia que en lloc d'apunyalar els vostres germans us dediqueu a combatre els veritables enemics de Catalunya. Pensàvem que parlàvem de xocolatada i en fi. Anem a votació. Sí, perdoni, senyora Orriols. Una darrera aportació. Que votin en contra d'una xocolatada pel càncer infantil només per discrepàncies ideològiques, sincerament, abans m'han acusat de cinisme a mi, no sé què és això. Gràcies.